de la galleta 15 Sequiol, amb cotes de Xavier Richard. Com és l'escola, si voleu antes que vaig a la feina... Vale, molt bé. Un fort aplaudiment pel grup de Dorsani Tabal, Sequiol, amb Domingo al front i una mostra més de lo que se pot fer dins del món de la festa. Gràcies. A continuació, pujaran